Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats i diputades. Començaré agraint a aquest plenari la confiança dipositada ahir en mi per a representar a les Corts en el Consell de Cooperació Internacional de la Comunitat Valenciana. Senyories, el decret 42/2008 que pretenia regular aquest Consell de Cooperació, contemplat a la llei 6/2007, va representar un més dels exemples de decisions preses unilateralment sense comptar amb la resta de les forces polítiques i va sentar les bases per l'establiment d'una trama de corrupció indigna. Van ser moltes més les conseqüències d'establir aquest òrgan d'una manera poc representativa respecte dels actors de la cooperació valenciana. No hi ha temps per fer una relació exhaustiva. Posaré només com a exemples l'elaboració d'un estatut del cooperant de la Comunitat Valenciana que representava una còpia paraula per paraula de l'estatal i per tant no aportava res nou. En canvi, s'establien grups de treball en el si del Consell de Cooperació i els treballs no eren considerats per als documents finals. Dos anys vam estar sense pla director de la cooperació valenciana, des de 2011 a 2013. I sabem vostès quin document fèiem servir en 2013 les ONGs quan volíem consultar si els nostres projectes s'ajustaven al pla director vigent? Aquest document, el pla director 2008-2011. Doncs este document, miren senyories, més de dos anys després les ONGs havíem de treballar pàgina en la presentació amb la cara d'este senyor. No sé si es veu d'ací, però evidentment sabem de qui parlem, Rafael Blasco. Les ONGs havíem de treballar amb la cara d'este senyor cada vegada que havíem de consultar este manual després de saber el frau com és i amb els diners que totes les valencianes i els valencians dipositaven, entregaven al govern en un gest de solidaritat. Em complau, com deia, haver compartit també designació com a vocal del Consell de Cooperació amb la diputada Clara Tirado. La il·lustre diputada és una dona valenta i este qualificatiu no és gratuït. Ella va assumir la responsabilitat d'enfrontar-se en aquell moment a un personatge que fins a aquell moment havia tingut tot el poder i que alguns dels presents encara li reien els acudits. Per tant, gràcies, senyora Tirado. Tampoc puc oblidar a la diputada Mireia Mollà, que també va donar un pas endavant en aquell moment. Però aquesta proposta de reforma és una demostració de que encetem una nova etapa, de que hi ha ganes d'obrir aquest tipus d'òrgans consultius a totes les forces polítiques i de que no es tracta de guanyadors i vençudes. Per tant, convidem a Maria Bernal, per part del Partit Popular, a sumar-se a aquest Consell de Cooperació. Vull, abans d'acabar, fer un prec que algunes persones ja me'l van sentir fer en comissió. Per favor, mai més referir-se al cas com cas cooperació. Referim-se anomenant a l'innombrable. Mitjans de comunicació, senyors diputats, cas Blasco. I permeteu-me que conclogui amb un proverbi originari del Congo, que diu: les empremtes de les persones que van caminar juntes mai no s'esborren. I a nosaltres ens queda molt de camí per fer. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat. A continuació, per explicar el vot, la il·lustre diputada...